Doncs jo em dic Francesc López Cánovas, per molta gent conegut com el Paco, sobretot al món de la gralla. Aquí a Sitges, quan a la feina em coneixien com el Cisco, vaig néixer a Sitges el 31 de març de 1944. Vaig viure 4 anys a Sitges, jo. Tens ara quants anys? 73, m'he fet ara. Vivíem en una casa al carrer Tacó, on vaig néixer, que compartíem en tres famílies. Llavors, clar, jo érem quatre germans, els pares i l'àvia, i l'avi, que va morir aquí a Sitges. I quan tenia... Com era la teva família? De Múrcia. De Múrcia. El pare i la mare eren murcianos. El pare era d'Arxena i ma mare era d'un barri de Múrcia que es diu l'Alberca, que està tocant a la capital. Bueno, i és, de fet, és com Hospitalet, no? S'ha quedat a l'íntere de la capital. I bueno, mon pare ja va venir quan era jove. De fet, em sembla que la guerra li va enganxar aquí a Catalunya. I bueno, treballava al metro, em sembla, i després va venir cap a Sitges, quan va acabar la guerra, i va entrar a treballar a Vallcarca, a la colònia de Vallcarca, que ja és desapareguda. I ja dic, vivíem en aquesta casa, compartíem amb tres famílies cuina, el que es feia abans, no? I quan jo tenia 4 anys, li van donar una casa a Vallcarca. O sigui, d'estar vivint en una habitació, érem 6-8 persones, anar a viure en una casa amb tres habitacions, menjador, cuina, i bueno, doncs el canvi va ser bestial. A Vallcarca va ser on jo vaig començar a conèixer el que és el món de la cultura tradicional, en aquest cas el ball de bastons, perquè jo soc bastoner d'arrels. Quan tenia 12 anys, i me'n recordo que va venir en Magí Olivella de Sitges, en Roig, en Pepa Sorda i en Badó van venir a ensenyar el ball. I va ser quan vaig començar a ballar bastons. Anaven a fer els aplecs de les masies de la comarca de Camp d'Ases, a la Trinitat, i després a la Festa Major de Vallcarca, que era per Sant Joan. Jo, de fet, no he treballat mai a la fàbrica, he treballat a molts llocs, he fet de res. Vas fer escola allà, o sigui, vas anar a l'escola a Vallcarca mateix? Vaig anar a l'escola a Vallcarca, sí. Una cosa que a vegades, quan parlem d'aquest tema amb els companys d'aquest i això, es queden una mica sorpresos, perquè era la dictadura pura i dura, i mai a la vida havia cantat el Carrer al Sol. Quan era una escola pública. Era una escola de la colònia, no era una escola, diguéssim, estatal, era de la colònia. Llavors sí que feien cua per entrar a l'escola, però mai havien cantat el Carrer al Sol. I això no s'ho creien, perquè aquí a Sitges, arreu, abans d'entrar a l'escola, cantaven el Carrer al Sol, i, bueno, tota aquesta història, no? I vaig començar, bueno, els temps eren els que eren, vaig començar a treballar que tenia 11 anys, a repartir pa a una panaderia que havia aquí a Sitges, al carrer Jesús, que es deia La Royal, que ara és on hi ha l'entrada al Retiro. Saps el carrer Jesús? Sí, sí. Doncs hi ha una entrada que entra al Retiro, que això s'ho van vendre els de La Royal per poder donar una altra entrada al Retiro. I bueno, allà era amb una bicicleta repartint pa. Vaig treballar a la indústria de la sàbata també, a Calill, a Can Benasset, a Can Termes, fins que vaig entrar a treballar de guixaire, amb un guixaire que havia aquí a Sitges, que era molt famós, que es deia Joaquín Català, i tota la vida he estat vinculat a Sitges. Vull dir, quan tenia 18 anys vam marxar de Vallcarca a Castelldefels. Un pare va comprar uns terrenys, en un barri, el barri on té Vic, que és bueno, molt barat, i perquè s'havia comprat un terreny a Castelldefels, a un lloc que ja no existeix, ara passa l'autopista. Entre la via i la carretera vella hi havia inclús torres,
Per cert, una d'aquelles torres havia viscut en Kubala, jugador de futbol del Barça. Aquelles torres ja no existeixen i per allà s'ha fet l'autopista, la C32. Però abans de fer l'autopista, molt abans, era també pels anys 78-79, va haver un senyor, un alemany, que tenia un fill que estava malalt i es veu que li van recomanar un clima de platja i això, i va comprar el terreny, un pare és com si l'hagués tocat la loteria, perquè li va comprar el terreny i amb els calés d'aquell terreny va comprar on té Vigara, a Vista Alegre, i va fer la planta baixa. I a partir d'aquí, doncs, els germans, que érem quatre, es vam fer un pis cada un en aquesta casa, no? I, bueno, als 18 anys vaig marxar a viure a Castelldefels, però la vinculació en Vallcarca era total, perquè la xicota era de Vallcarca, jo treballava a Sitges, Vilanova, Ribes, a la comarca, jugava a futbol també a Vallcarca, vull dir que... I, bueno, després, és que, clar, la vida dona tantes voltes, em vaig casar i me'n vaig anar a viure a Vilaller, un poble més amunt de Pont de Suert. Sí, perquè jo vaig començar a la crisi del 80... No, va ser abans, una crisi que va... Jo em vaig casar al 69 i jo quan al 68 ja estava a Vilaller treballant. Vaig pujar a fer un ajuntament, l'Ajuntament de Vilaller, eren tres pisos i les oficines, i en acabar aquella obra hi havia un senyor que era de Pont de Suert, que deia Barreiros, un constructor, que va fer 22 torres i no hi havia guixaires. Per allà dalt no hi havia guixaires, havies baixat a Lleida o a Tremp, i ens va conèixer i, bueno, ens vam posar d'acord i li vam enguixar les torres i a partir d'aquí, bueno, vam anar a treballar a Viella, al quartel de Viella, vam fer un pavelló nou del quartel. Vam treballar a Barruera, a Montenuí, bueno, una pila de pobles, a Boí, però, i em vaig queixar, i em vaig baixar i em vaig casar, que era el 69, el 14 de juny del 69. I llavors, amb la dona, vam pujar a Vilaller, vam llogar un pis amueblat. La dona treballava la pell, ella era paleteria, i bueno, però no aguantava el fred. No aguantava el fred. Quan va començar a venir, a partir de l'agost, me'n recordaré tota la vida, perquè era la festa major de Sitges, el 23 d'agost va caure una nevada impressionant. I allò la va agafar por, perquè... I això que teníem unes estufes elèctriques amb unes campanes de cire gran, però ni així i tot. Aquell mateix any, per Nadal, jo tenia una feina a l'hospital de la Ener de Pont de Suert i quan vaig acabar vam baixar a viure a casa, amb els pares, perquè els germans, un estava fora i l'altre encara no hi eren casats. Ma germana estava casada i vivia a Sabadell, i vam estar un any. Vam estar un any i a l'any vam marxar a viure a Roquetes. I a Roquetes vam estar 3 anys. I va ser aquí quan un dia pel carrer el Magí Olivella, que era el cap de colla de la colla de bastons de Sitges, i em coneixia de picar bastons, em pare i em diu, escolta, Xisco, que podies venir a ballar bastons? I em va sorprendre, no?, perquè ballar bastons a la colla gran era com la champion del futbol, jo què sé, era... I bueno, de seguida li vaig dir que sí, que bueno, que sí, que hi comptés amb mi, perquè els hi faltava gent. En aquella època, a Sitges només hi havia una colla de bastons, que era... Cap a l'any? L'any 71-72 devia ser. Sí, cap a l'any 72 devia ser. Només hi havia la colla de bastons de la colla gran. Va ser després, amb els anys, tot va revifar. I vaig començar a tocar la garalla. I ves per on... Vas començar a tocar la garalla? Ai, perdó. Vaig començar a ballar bastons amb la colla gran. I va ser quan en Blai,
jo no el coneixia, el Blai. Jo de Granyers, de Sitges, llavors coneixia els vells, el Guillermo i el Joan i l'Emili, perquè havien vingut a Vallcarca a tocar i després tocaven en la Colla Gran. I també els fills, el fill del Joan i el fill del Guillermo, que també tocaven. Van fer una colla, els fills dels Granyers vells, que també hi havia de Timarell, Joan, el fill de l'Emili. Eren les dues coses que coneixia. Jo el Blai i el Josep, el Mercè, no els coneixia. Però sabia que havia una altra colla, no? Hi havia, doncs, tres colles a Sitges. Sí, de fet hi havia. Bueno, hi havia més, hi havia també els músics. Els músics, exacte. Hi havia el Manel el Sou, l'Oliver i, bueno, el Rafa, la colla dels músics, que eren de la Cobla. Hi havia els músics, hi havia el Guillermo i el Joan, hi havia la colla d'en Blai amb el Mercet, i hi havia els fills del Guillermo, del Joan i de l'Emili. Sí, eren els que hi havia. Però jo les raons no les sé, ni les he sabut mai. Van partir, o sigui, van plegar. El Blai i el Mercet van plegar com a colla. Doncs el Blai va venir a fer bastons amb la colla gran, i va ser quan jo el vaig conèixer. I, bueno, jo, aquelles xerrades que fem, em va proposar, no a mi, no, sinó a 4 o 5 de la colla, per anar a aprendre a tocar la gralla. I per mi la gralla era una cosa, bueno, m'encantava. Un dels moments, per mi, més macos de la Festa Major de Sitges, era el berenar de la vigília, quan sortíem a les dues, fèiem l'hospital i això, llavors anàvem a berenar al Texas, al Tòfol. I allà el Texas, l'amo, baixava la persiana i es quedava amb la colla de Granyers, i bueno, fèiem les tocades, i allò era una passió, m'encantava. Clar, quan el Blai em va proposar tocar la gralla, jo devia tenir ja, doncs, vora 28, 29 anys devia tenir ja. I jo pensava que on vaig jo a tocar la gralla, no sé música, no sé... I sí, home, què tal, no sé què... Bueno, el fet és que ens vam engrescar i vam anar a quatre. Va venir en Candet, que ja és mort, en Magí, que també és mort, en Badó, en Beta, que també és mort, i jo. I sí, jo. Els quatre que vam intentar tocar la gralla, i ells es van cansar, van trobar que no podien, o que els costava molt, i jo també em costava moltíssim, però no, i mica en mica em vaig anar sortint, i bueno, el mestre va ser en Blai, i la filosofia de l'escola de Granyers en aquella època era que els que aprenien ensenyaven els que venien. I a mi em va agafar el Canari, que feia de segon, i va ser el que... Me'n recordo que en aquells temps el Blai es va casar. Van marxar de viatge de novis, i jo vivia a les Roquetes, venia aquí a Sitges, agafava el Canari, que vivia al carrer Major, cantonada carrer Nou, i era un criu, devia tenir, doncs, 12 o 13 anys, devia tenir el nen. Sí, sí, però ell, nano, hi anava, el Canari hi anava a classes amb el Torrents, tocava el clarinet. I me'ls agafava, perquè ensenyàvem a l'arxiu primer. L'escola de Granyers primer, bueno, ensenyàvem a l'arxiu, ensenyàvem al carrer Sant Bartomeu, un edifici que era de la femenina, havíem voltat molt. I com que no teníem claus de reacció ni això, anàvem al patronat, al carrer Parellades. El temps que el Blai va estar fora de BC, no? I anàvem amb aquest nano, anàvem aquí. Bueno, mica en mica vaig anar sortint. Em costava molt, em fotia allà les Roquetes de casa de la sogra, estava fora al pati, tenien un quarto que tenia la rentadora i tot això, i em fotia allà tancat perquè la gent no me'n treien. I va haver un moment que es vam començar a conèixer amb el Paco, que vivia a Vilanova,
el que tocava amb el Musté, i sí, sí, va pujar a casa un dia per veure com tal, i bueno, ells tocaven amb mitges d'aquelles valencianes, d'aquelles que semblen fusta, com si fos fusta. Nosaltres, jo quan vaig començar tocava amb mitges que feia el Blai, feia la Marta, feia les pales, i el Blai les ajuntava. Però clar, d'aquella època a l'escola érem 5 o 6 o 7 guerrillers, va ser quan va començar. Només hi havia el Canari, hi havia la Nau, no me recordo qui hi havia més, després va començar a venir gent, no donava abast per fer les pales i trencar-les. I llavors va ser quan vam començar en Ninxes de Tenora. I bueno, enredat amb tot això, tinc de dir que el Blai a mi no solament em va obrir les portes de la gralla, em va obrir les portes de la cultura tradicional, perquè jo a través del Blai hi ha après pues, tot el que he pogut ensenyar després a la gent. A les Roquetes hi havia un grup de gent que es movia per intentar fer actes socials i tot, i entre aquests estava l'exalcalde de Vilanova, la dona, havia la Maria Àngels, com es deia la dona del Sistema Moral? La Teresa. La Teresa, havia la Teresa, la Maria Àngels, la Teresa, bueno, havia diversa gent de Vilanova que treballaven a la guarderia de l'església de les Roquetes. I estava dintre de tot aquest grup de gent, hi havia un mestre que era de Villarreal, que després, és una anècdota, perquè després hi ha un dolçainer de l'Inestable, que és el Xavier Richard. El Xavier Richard era molt amic del Jaume, d'aquest noi que era mestre a les Roquetes, que era de Villarreal. Es deia com? El mestre? Sí. Es deia... No, és que a vegades la memòria se'n va. Com es deia? Oh, ja no me'n recordo. El fet és que, bueno, no me'n recordo, el fet és que vam anar a Petrer, invitats, perquè es feia un seminari de dolçainer i tabaleter, i allà va venir el Jaume Richard i em va dir, si es coneixem, tenim un amic comú, que, perquè ell estava de mestre a les Roquetes, però estava vivint al Franciscans, a Vilanova. I el, sembla que el Xavier Richard també és mestre. I en aquell moment ell estava a l'escola dels monjos, a Vilanova. Vull dir, la realitat és aquesta, no? que es vam conèixer perquè tenia aquest amic que també era de Vilanova. Llavors, amb aquest grup de gent, vam començar a madurar la festa major de les Roquetes. Hi havia un noi que es diu Paños, de Vilanova, que amb el Senem, que ja és mort, que era un bastoner antic, van muntar el Ball de Bastons de Vilanova. A les Roquetes. I jo, com a bastoner de Sitges, i aprofitant que a les Roquetes havia vingut a viure molta gent de Vallcarca i que molts d'ells havien fet el Ball de Bastons, vaig poder muntar la colla i vam fer el Ball de Bastons de Sitges i el Ball de Bastons de Vilanova. La Maria Àngels, aquesta noia de Vilanova, després se'n va anar a viure a Mallorca, em sembla, aquesta noia, que era molt amiga de la Teresa, i va muntar el Ball de Cintes de les Preses. I un noi de Sant Pere de Ribes, que es diu Jordi, no sé el cognom, sé que treballava a la Caixa, va muntar el Ball de Pastorets. Sí, Pastorets, circulants, sembla que no hi havia. Pastorets. De fet, és curiós, perquè en aquesta època, quan es van muntar aquest Ball de Vallcarca i van sortir per primera vegada a la Festa Major, que també era per Sant Joan, a Vilanova
feia anys que els balls no sortien. No, ja. Feia anys que els balls havien deixat de sortir, no, la raó no va ser, segurament perquè no tenien gent o perquè ho van deixar de la mà i aquell mateix any, a l'agost, vam baixar a la Festa Major de Vilanova. Això de quin any era? Això devia ser l'any 74, 73, 74 aproximadament, perquè les dates de veritat costa que es quedin, no? Si no ho tens documentat, però era sobre aquesta data, no? Recordo que el Sistema Moral era corresponsal, ara no estic segur si era del Diari de Barcelona, ja ha desaparegut, o del Correu Català, no me'n recordo, d'un d'aquests diaris era corresponsal i va fer un article parlant d'aquest tema i dient si a la gent de Vilanova no se li posa la cara vermella de veure que havien de baixar una gent d'un barri d'emigrants a fer els balls autòctons, perquè autòctons era, per exemple, el ball de bastons de Vilanova i el ball de Pastoret, que es balla a la comarca, a tot arreu d'igual. El ball de Cintes no, perquè el ball de Cintes no es ballava enlloc. El ball de Cintes de la comarca del Garraf i també del Baix Llobregat, perquè jo el vaig portar a Castelldefels, el va portar la noia aquesta, la Maria Àngels. És de les preses de la Garrotxa. Sí, de fet hi ha un llibre editat per la Caixa del Penedès que es diu Catalunya en festes o alguna cosa així, que hi ha una foto del Vall de Cintes de les Roquetes, que surten les noies que encara viuen, la Pilar, bueno, moltes. Després es va muntar a Vilanova, Sitges, s'ha escampat, no? I originari de les preses. Després hi ha una altra anècdota, quan van inaugurar l'Europris, a Vilanova, a la Rambla, jo tinc fotos, ja ha desaparegut també l'Europris, vam venir a l'escola de Grallers a tocar i el van inaugurar els balls, perdó, els balls de les Roquetes, perquè a Vilanova no havia balls. Va ser a partir d'aquell any, a través dels ensaris vilanovins, van muntar el ball de bastons de Vilanova, però els hi faltava gent. El ball de Vilanova complet són 16, són 4 quadres de quadre, i els hi faltava gent. Llavors ens van demanar a la gent de Roquetes si volíem baixar a ajudar-los. Llavors vam baixar a ballar bastons amb els de Vilanova per la Festa Major, jo vaig ser un, tinc fotos, que de vegades jo hi he estat tocant quasi 25 anys amb la Colla Gran de Vilanova. Després vam deixar de tocar per problemes amb l'Ajuntament de Vilanova, però els hi explicava amb ells. Quan jo vaig baixar a fer el ball de bastons de Vilanova, ballàvem en corbata. Els antics de Vilanova portaven corbata, anaven de gala, de Festa Major, vull dir, saps? I ells això no... Jo els deia, us heu de posar corbata, si voleu, de veritat... Bueno, de fet, no han portat mai corbata. El que vull dir és que... me'n recordo d'una frase que vas dir tu, amb un, sí, una frase parlant de la cultura tradicional, bueno, vas arribar a dir que la cultura tradicional no es podia transportar. Parlàvem del Congrés de Cultura Catalana, això. De fet va haver un conflicte en el Congrés de Cultura Catalana sobre el tema bastons que es va fer a Sant Pere de Ribes, i és que la gent de Vilanova, me'n recordo si va ser el Tomàs o va ser el David Grau, es van queixar de que Roquetes els havien plagiat el ball. Ben bé no va ser així. No va ser així perquè el moment que es va muntar el ball a Roquetes, a Vilanova no sortien els balls. De fet va ser un no sé com dir-ho, va ser un...
una manera d'obligar la gent de Vilanova que muntessin els seus balls. Llavors la gent de Roquetes, perquè els balls no siguessin exactament igual, la coreografia van canviar algun cop de pal, que bueno, que va ser més o menys el mateix, però vull dir, va haver aquest conflicte, no? De fet, els balls, jo sempre he dit, quan tu muntes algo que és autòcton d'un lloc, el que has de fer al teu lloc és nomenar el lloc d'on ve. Jo sempre he dit ball de Bastó de Sitges. Quan he muntat el ball a Castelldefels, per exemple, quan vaig fer tot el que vaig fer a Castelldefels. Bueno, ja arribarem aquí, ja arribarem aquí. Llavors, el ball de Sitges, de Roquetes, va ballar 2 anys i es va perdre. I com que, clar, no pots estar a tot arreu, no tens temps. Les colles? Sí, les colles, es va perdre el ball de Sitges, eh? El ball de Vilanova va continuar fins ara. No s'ha perdut mai. I llavors va ser quan jo feia bastons i tocava la gralla, arribava a la festa major i el Brian va dir, escolta, no, això no pot ser, o ben... Clar, deixava una gralla, una colla de gralles fluixa, no? I llavors has de prendre una decisió, o continues a la colla de bastons o... I vaig decidir continuar en la gralla, que bueno, el que m'ha donat la gralla a mi ha sigut molt, ha sigut tot. Això que deies de això que vaig dir jo i això que es van queixar els de Vilanova, això era en el marc del congrés, potser, aquest primer congrés? Sí, sí. Popular, sí, no? Sí, sí. Sí, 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 el primer congrés de cultura. Ballaven els balls de Vilanova sense dir-ho. Bueno, sí, a veure, jo... Això que no es pot transportar, no sé en quin context ho vaig dir això. En quin context ho vaig dir això? Doncs que els balls són a tot un lloc, tenen les seves arrels i costa molt de que es puguin arrelar en un altre lloc. Sí. Hi ha un... Volen fer un ball de bastons, primer que mirin el seu fons, sí. No? Si hi ha alguna cosa pròpia... Per restaurar, si recuperar. No, doncs, si volen fer el ball de Vilanova, que ho diguin, no el de Sitges. Sí, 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 sí. No senzillament anar plagiant, no? No m'imagino que devia ser en aquest context, perquè en aquesta època sí, sí, pot ser. Hi havia molt aquesta batalla de... Sí, és que va ser la recuperació de la cultura tradicional a Catalunya. Hi ha dos mons, hi ha un món que no ha entès realment què és la cultura tradicional i hi ha un altre món que és l'autèntic, diguéssim, no? A veure, jo no vull criticar ningú amb això, cadascú és lliure de fer el que vulgui. També, parlant sobre aquest tema, havíem arribat a la conclusió de que s'ha de fer el que la gent vol, però la veritat és que no sempre s'ha de fer el que la gent vol. El que s'ha de fer és fer-li entendre a la gent què és correcte i què no és correcte. Jo he vist aberracions com agafar temes tradicionals de per exemple, l'Àliga de Berga i transportar-lo a un ball de bastons que a més és horrorós. Per mi això no es pot transportar. Com no es pot, això també ho he vist, la Milana de Vilanova. És una música autòctona, és una música solemne, és una música preciosa i té una coreografia de bastons autèntica de Vilanova. Tu no pots transportar aquesta música a una coreografia ridícula i això ho hem vist. No vull dir noms ni llocs per no que ningú s'enfadi amb mi. Però jo... A veure, quan jo vaig muntar a Castelldefels tot el que vaig muntar, ho vaig fer pensant
en fer coses autòctones de Castelldefels, el que es pogués fer. De fet, hi ha dos ballabastons que música i coreografia són autòctons. La música és, una és la composició d'un graller que deia Guillem Manetes, que ja no toca, i l'altra del meu fill, del Xavi. I les coreografies són de la meva filla, de la Montse. La primera la vam fer la Montse i jo, i la segona la va fer la Montse sola, que és el ball de la Entrevinyes, que de fet és el nom del grup nostre. Jo tinc colla amb el meu fill i la meva filla, i el Pochi i el seu fill, i per l'altra banda vaig tornar a l'escola perquè no he deixat mai de pertanyer a l'escola, sempre l'he portat a dintre del cor, l'escola de Gragiet, perquè de fet a mi, ja dic, el Blai ha estat la persona que m'ha donat tot el que hi ha après a dins del món de la cultura. No. S'havien quedat a les Roquetes. Sí, et preguntava jo, això, perquè segurament tens més memòria que jo, per saber en quin context doncs, parlava d'això. Deia jo això de que no es podia traspassar. Sí, en el context de les arrels, a veure, en part jo crec que tenia raó. No del tot, però sí, tenia raó. Costa moltíssim que arrelin. I ara t'explicaré per què. Doncs a l'any 70... Sí, tornem a això que dius tu. Eh? Sí, cap a l'any 73 que parlàvem de tot això que va passar. Perquè això de les Roquetes ho vau muntar, o sigui, el ball de bastons, el ball de pastorets, amb gent d'allà. Gent de les Roquetes, sí, sí. Sí, sí, tot. No, fills d'emigrants tots, perquè, bueno, de fet també és veritat que havia alguna gent que havia pujat a viure de Vilanova a la Roqueta, com és la família del Bau i algunes famílies més que havien pujat. I a part d'això, el Bau, el germà gran, no sé com se diu, el petit es diu Joan, que ha portat molts anys l'agrupació Baix Popular de les Roquetes. El gran ballava amb els dansaires vilanovins, amb l'Esbar. Jo ja els coneixia de llavors amb ells. Doncs jo l'any 75 me vaig anar a viure a Castelldefels. Vaig anar a viure allà i ja dic que era com a l'any 75. La recuperació de la gralla amb aquest tema, ja tinc d'anomenar-ho, perquè és que si no ho dic no puc estar tranquil. L'home que per mi va revolucionar tot això va ser en Blai Fontanals i Argenter. Criticat, envejat, arreu. Perquè crítiques molt dures, Jo vaig tenir algunes enganxades, sobretot amb el Vidal, anomenat el Submarino. Vaig tenir algunes enganxades. Vam trobar a Petrer també, perquè ells també anaven com a colla invitada. Allà vaig conèixer la Roser Oliver, que era una nena, i allà amb el Submarino vaig tenir una enganxada molt forta, perquè parlant del Blai va dir coses que no eren exactes, no eren correctes. Tu has estat a l'escola i deus saber que persona més legal que el Blai no ha hagut. No. Que si s'aprofitava de la canalla, que cobrava i es quedava amb els calets, que si... Sí, la mentalitat era que la gent gran que quedava pensaven que la gent que sortís, per això no ensenyaven a ningú, la gent que sortís a tocar la gralla els hi fotia la feina. I no era així. Quan jo vaig començar l'escola de Gragiet, el Blai va estivar l'escola de Gragiet de Sitges. De fet, a Sitges no ha hagut mai escola. Això tinc de dir-ho, que se n'enterrin els sitgetans d'una vegada per totes. És cert que l'any 54 el senyor Barraixina va crear l'escola de Gragiet de Sitges. Es va crear l'escola. Va venir gent de fora a ensenyar la gent, però dels que van estar a l'escola aprenent, hi havia el Joan dels Molins, hi havia el Feliço, bueno, uns quants, el Joan d'allò, hi havia
havia el timbaler que era el Rayo, havia, bueno, dels 5 o 6 o 7, no sé exactament els que eren, que van aprendre a tocar la gralla, l'escola no va continuar. D'aquests van plegar molt, de fet només es va quedar la colla del Guillermo i el Joan. El Feliço tocava sol la gralla amb els Pastorets, i bueno, s'han de respectar els músics. Els músics sí que van continuar fins que ja no podien més. Ja eren molt gran, el Sou era molt gran, l'Oliver era molt gran, i van deixar de sortir. Però van aguantar fins que el seu cos va poder. El Blai i el Marcet, el Blai va començar a tocar i va anar a demanar ajuda. No van fer classes. Com a molt el que van fer és gravar-li un casset i dir-te, noi, i espavila. El Blai i el Marcet van aprendre sols, són autòctons. Sí, sí, autodidactes totals. Després, quan el Blai va partir amb el Marcet, el Marcet es va quedar sol amb en Vedell i el Canals, i el Blai va continuar, va ser quan va començar a fer escola. Escola, escola. L'escola parteix des d'aquí, des de l'any 69-70. Quan jo vaig arribar, jo era el més gran de l'escola i el més tonto, perquè no en sabia res i vaig tenir d'aprendre amb ells. Ell de seguida va anar a buscar nens, gent jove. Clar, tot era canalla. Llavors què passa? Que en aquella època era impensable que un nen de 12 anys toqués la gralla. Perquè la gent gran pensava que això era un tema de força, de bufera, de no sé què. Quan la primera festa major que vam anar a Vilafranca, em sembla que vam fer dos colles, la primera, ja dic, quan parlo quan havia aquest senyor, en Parrilla. Sí, bueno, aquest senyor jugava als grallers i s'encarregava, quan van veure la canalla, oh, aquests nens que no toquen, que... Bueno, quan van començar a sentir les gralles van dir, ostres, no solament toquen, no, que toquen molt bé, perquè això em va passar amb mi també. Això em va passar amb mi amb la colla jove. El meu fill va començar a tocar la gralla, tenia 6 anys, el Xavi. Bueno, les fotos estan allà, les podeu veure, va començar també aquí a l'escola. Amb 6 anyets ja venia amb mi, ja va començar a tocar, que a partir d'aquí es va ficar la música, va començar a fer piano i tot el rotllo. Bueno, vam anar a fer una festa major al Pla del Penedès, i que era, ja sabeu que és una diada important d'actuació de castells, sempre. Al Pla no ha hagut mai colla, o que jo sàpiga que no ha hagut mai colla, però sempre han anat les colles grans. I en aquella època, l'escola de grallers cobria les sortides de la jove, de Valls. I bueno, vam anar a fer matinades. La jove no tenia grallers. No tenia grallers, no. Vam anar a fer matinades i bueno, venia el nano amb la gralla, però no venia el Xol. Venia també el David de Campmellado, venien els petits. I aquest, un component de la colla jove diu, però aquest nen toca la gralla. O fa pleba. Dic, quan ja he de fer playback? Clar que toca. Vols dir, vinga, toca. Diu, Xavi, toca. I bueno, el nano va començar a tocar i el tio es va quedar. Aquesta era la raó per les enveges que tenien envers del Blai i de l'escola de Grallet. Perquè el segon any ja no eren dos, eren tres, quatre, cinc colles. Va començar a créixer això, l'escola va créixer moltíssim i els grallers grans doncs, el van criticar moltíssim pel tema aquest, no? Que si els fotia la feina, que si no sé què, que si no sé quants. Jo vaig començar a tocar amb una gralla que em va deixar el Blai, que més que gralla, per mi era una dolçaina gallega, aragonesa, perquè no era una dolçaina valenciana, perquè jo en tinc dos a casa, després l'he conegut, i la valenciana era
més curta i aquesta era més llarga. Aquesta gralla es va trencar per dalt, pel cos de dalt, l'anella de dalt, es va podrir la fusta i es va trencar. I era al voltant de la festa de Sitges. I no hi havia gralla. No teníem gralles. Llavors el Blai se'n va anar a veure el Rayo, que és un senyor que té una col·lecció de gralles molt important. Aquest senyor havia sigut timbaler amb el Guillermo i el Joan. I el seu net tocava el timbal a l'escola. Llavors, perquè el nano estava a l'escola, el senyor Rayo va dir, vinga, va, ho deixaré una gralla. I em va deixar una gralla maquíssima, amb una cadena, ficaves la mà i si caia quedava penjant, la gralla molt maca. Però va passar tota la festa major al costat meu. I quan va acabar l'últim cercavila, la cercavila de Sant Bartomeu, va agafar la gralla i les tenia com bueno, el que era en aquella època, era hort, perquè no n'hi havia. Llavors la dona treballa... Saps de qui era aquesta gralla? O sigui, originalment? No, sé que la tenia ella a la col·lecció, ho explico com una anècdota, de que gràcies a ell vaig poder sortir perquè no n'hi havia gralles, no n'hi havia ni enlloc. Llavors la meva dona treballava a casa. A casa feia jaquetes i abrig i bueno, de tot, de pell, no? I sempre tenia la ràdio posat. I un dia sent que a Gavà havia un senyor que feia instruments de fusta, que no sé què, que no sé quants. Ostres, i quan vaig arribar a la nit, jo treballava per aquí la zona, em diu, escolta, que he sentit que a Gavà hi ha un senyor que fa... fa viols i fa... Dic, ah, sí, diu, sí. Dic, però has agafat el carrer o alguna cosa? Diu, no, no he agafat res. Bueno, li diré al Blai, vaig anar a... Bueno, vaig veure el Blai i vaig dir, escolta, Blai, que la Isabel ha sentit per la ràdio que hi ha un senyor a Gavà que fa instruments de fusta i això, perquè en principi havíem anat al Pardo, el Blai, havia anat al Pardo, que era un constructor de tenores, de tiples i fabiols i tot això. I me'n recordo que el Pau Oriols, la deu tenir encara perquè se l'estima molt, no? Tenia una gralla que era seva. Es veu que l'havia comentat amb en Blai que tenia una gralla. I el Blai em va dir, escolta, hauries d'anar a casa del Pau, que et deixi la gralla, i per anar a portar-la, aviam si... per fer-la igual. I sí, vaig anar a casa del Pau, que era un nen, era un noi jove. Em sembla que el Pau, per aquelles dates, si no havia començat a tocar la gralla, ell i el Xavi i la Paquita estaven així. Sí? I... Oh, sí, em recordo que em va deixar la gralla, em va dir, escolti, cuidi-la bé, que no sé què. Parlava de vostè i tot. Cuidi-la bé, dius, no t'amoïnis, que... El fet és que va anar al Pardo i el Pardo li va dir que no, que no es veia en cor de fer la gralla. I jo penso que això era una mentida. El que passa és que fer una gralla, me'n recordo que les primeres que vam comprar van costar 1.500 pesetes, les del Romero, que les primeres que vam comprar, o sigui, fer una gralla valia 1.000 o 2.000 peles i fer una tiple valia 25. L'estona entre una cosa i l'altra era molt poca, no li interessava fer gralla d'aquell home. Llavors vam anar a Gavà, a l'Ajuntament, vam preguntar si ens van donar l'adreça i vam anar a veure el Romero. I sí, el Romero li vam portar la gralla, l'home se la va mirar, va, ja miraré, a fer el que pugui, i va fer la gralla. Però les primeres gralles que va fer les feia empalmades per la campana, perquè tenia un torn que era molt petit i no li entrava l'instrument sencer. La gralla sencera, per rebaixar-la, no li entrava. Les primeres que va fer anaven empalmades per la campana. I el Blai, bueno, ja saps que és molt meticulós i... Home, que hauria de mirar, de fer-la de tot un cos, que no sé què, que no sé quants... I sí,
L'home es va fer un invent, va afegir una mena de peça al torn i les va començar a fer, sí, sí, va fer totes una peça que les vam estrenar a l'any 76. Per cert, la gralla del Pau té uns aros de plata amb un dibuix. Les gralles que vam estrenar tenen el mateix dibuix dels aros de la gralla del Pau. Les vam portar al carrer d'Agueries, a Barcelona, que havia un plateger d'aquests que feien... I allà van gravar tots els aros. Van gravar els aros i, bueno, quan li vaig tornar... Quan van tornar a la gralla, li vaig portar al Pau, li vam agrair molt, i a partir d'aquí el romero es va escampar com el foc, perquè no n'hi havia constructors d'instruments. També és cert que per aquella època, si no abans no, però va ser quan el Pau i el Xavi Oriol... Sí, van començar, però... Exacte, van començar. Sí, menys igual o...? Sí, si no igual, jo crec que igual, jo crec que quasi igual van començar. El cas és que el Romero va aconseguir fer unes gralles bastant fidedignes amb... Eren exactament igual. Aquesta gralla del Pau. Sí, exactament igual. D'on havia sortit aquesta gralla? Tampoc no ho sé. La gralla del Pau? No. Comentaris que vaig sentir jo que la tenia algun familiar d'ell i li van regalar o... No és ben bé cert això, eh? Això és que em sembla que vaig sentir jo que l'havia regalat algun familiar d'ell. No sé de qui era la gralla, el Pau deu saber, segur. A partir d'aquí, totes les colles van començar a comprar gralles del Romero, perquè el Romero ja no es va quedar solament la gralla seca. Va fer gralles de dos claus, que la primera la tinc jo, que ja no és del Romero, ja és Romero Pau Oriol. Li vaig portar al Pau i el cos de dalt no sé què, està desafinat una nota, me la va canviar, bueno, jo què sé. Va fer perreries. El Simó Busquet, el Segaire, em va regalar una gralla llarga del Romero i jo ja en tenia una. Me'n recordo que el Pau estava fent un experiment amb un altre noi, un altre constructor que em sembla que és de Reus, estaven fent uns ensaios per fer una gralla baixa. I, escolta, Pau, tu tens dues gralles del Romero? I, sí, home, les podies deixar? Dic, sí, home. Li vaig deixar les dues gralles del Pau. I em va tornar una. I, escolta, i l'altra gralla ja no valia per res, ja no sé què, no sé què. Em va tornar una, però no igual. També canviada el cos d'un nom d'ell. El tio és la pera, és fantàstic, no és una bella persona. I tot el que fa, ho fa per millorar-ho. Vull dir que no ho va fer per millorar-ho. Ara la gralla, doncs, la veritat és que està molt bé, no? Bueno, doncs recordo això. Recordo que quan vam començar a anar a Vilafranca, només hi havia... Tornem quasi al principi, però és que em van venint coses... Només hi havia... Vaig conèixer el Carabassó i el Macari, vaig conèixer la colla del Submarino, del Vidal, i vaig conèixer el Mostel Paco, i vaig conèixer un graller que a mi em va sorprendre molt, gratament, no?, perquè vaig dir, quins nassos que està aquest xaval tocant bastons, ell solet, sense timbal ni res. I aquest noi, que al final ens vam fer molt bons amics, era el Jaume Refegues. El Jaume Refegues, jo crec que va ser el que va començar a Vilafranca a expandir la gralla, perquè després va muntar la colla de mar, que va tenir un èxit important. De fet, tu també t'has recordat d'això, el concurs de gralles de Vilafranca, el Figarot, estem parlant d'anys, eh? Allà vam guanyar el primer premi, et sequo, la colla de mar i el gralle de Castelldefels. Te'n recordes d'això? Me'n recordo lleugerament, eh?
Terrassa es diu Generament. Sí, no, no. Bueno. Doncs, ja dic, a partir d'aquí es va començar a escampar el món de la gralla arreu, perquè no hi havia gralles del lloc, hi havia grallers que estaven escampats sols, al Pla havia un, a Sant Llorenç havia un altre, però que estaven sols i que no tocaven. I a partir d'aquí la cosa va començar a rullar i, més tard, cap als anys 80, ja dic, que no se'n faci ningú per les dates, perquè no puc certificar les dates exactes, també va començar a fer escola el Mercet. El Mercet també va començar a ensenyar gent, a fer escola i a fer colles. I es van crear dos mons, penso jo. Un va ser el món de la gent que s'estima la gralla, que s'estima l'instrument, que el treballa per millorar, i una altra gent que tant se li fotia i que tu-tu-ta-ta, fiquem bombo, fiquem plateret i fem gresca, que van a parar al món de la falera gegantera, que no se'n fan els geganters, però és així. Però és així, això ho vam discutir amb una mena d'assemblea que es va fer a Santa Coloma de Cervelló, que havia el Miquel, el Sec, el González, de la Cor, havia el Pau Riós també, i jo també estava allà invitat en aquesta d'allò, i vam parlar perquè es van passar unes imatges d'una trobada de gegants, sembla que va ser a Itàlia, i bueno, impressionant el que portaven els altres països, no? Els alemanys, els gegants ballaven el so d'una banda simfònica, fantàstica. A Itàlia també portaven un grup, i la colla que representa els gegants de Catalunya, no sé si l'heu vist mai, hi ha una colla gegantera que és la que representa, que és de la coordinadora de gegants. Portaven uns grallers justets, molt justets, i això ho va emprenyar moltíssim. I bueno, allà va quedar clar que tenien les gralles que volien, perquè era un moment que hi havia molt lloc per anar a aprendre a tocar la gralla. De fet, cap a l'any, bueno, hi havia molt lloc, hi havia Sitges, a molt lloc es podia anar a aprendre. No, l'escola de gralles va assolir la feina d'ensenyament de tothom. Aquí ha vingut gent de Terrassa. De fet, l'escola de gralles de la Jove va començar a Sitges. El Miquel Russo va venir aquí a aprendre, després li gravaven cassets, això. Vull dir, i van començar l'escola allà. Bueno, per aquí ha passat gent de Barcelona, de Gràcia, del barri de Gràcia, de tot arreu. Sempre ha estat oberta a tothom, sense cobrar un duro. I la tasca que, per això dic que la tasca que ha fet amb Blai Fontanal és impensable. És que no solament això, de recerca de documentació, hi ha el llibre Nosaltres els Grallers, el que fèiem, va haver uns anys de... Com, sembla que hi ha com a 10 o 12 fascicles d'aquests, que s'editava un cada any per la Festa Major de Sitges, es repartia el fascicle aquest i es feia un concert de gralles sobre el tema. Tema bastons, tema muixarangues, tema foc, tema... O sigui, tota aquesta feina tenia moltes hores de recerca i de... I bueno, i tot això em sembla que... Jo és que no he vist cap reconeixement cap a aquest home, cap ni un. Jo sé que a ell no li agrada. I sé que si això l'arriba a veure, bueno, cagarà en el Paco i en la mare que el va arribar a fer. Perquè ell és així, no li agrada que la gent la falegui, però la realitat és aquesta. A partir de, ja dic, d'aquests anys, de veure que, cony, que sí que podien tocar la canalla, van començar a sortir colles de grallers, a més, amb un nivell espectacular.
cada vegada estan actuant i tocant millor. Actualment, sortosament, a Catalunya hi ha un munt de grups que toquen molt i molt bé la gralla. Molt i molt bé. No vull anomenar grups perquè no diguin aquest primer, aquest segon, no. El món de la gralla ja saben qui està més amunt o més avall. Només s'ha d'anar el dia del Graella a Vilafranca per veure la qualitat de grup que hi ha al món de la gralla. Quan jo vaig començar, la cosa estava molt justeta, però molt justeta. A més, la jovent avui, la majoria saben solfa, tenen menys temps per aprendre, aprenen de seguida. I en aquella època, ja et dic, van influir colles com la Cor de Vilanova, la Colla de Mar, em nomenaré també, perquè també vam fer el nostre paper als Gallers de Castelldefels. Després ha sortit la Canya d'Or de Tarragona, en fi, el Bernet de Vilafranca, l'Armilla, han sortit colles i totes a un nivell molt i molt bo. I per l'altra banda tenim l'altre grup. L'altre grup és la gent que es pensen que la gralla és un pito, que no està considerat, el que sigui. Que és la gent, ja dic, no solament ho tenim a la Falera Gegantera, també hi ha, tu trobes les trobades de bastons, tu trobes a les colles de castells, que hi ha cada colla de gralles que val més que posessin un playback, perquè la veritat que no... A partir de l'any 82, el Blai, jo vaig començar, fent sortides en la jove, perquè l'escola de Gallers de Sitges va haver un moment que va cobrir Castellers de Barcelona, Castellers de Vilafranca, Castellers de Sitges i Colla Jove. Aquestes quatre colles de castells les cobria l'escola de Gallers. Fins que Vilafranca van fer la seva colla, vam estar com a 2 anys sortint 2 temporades. Amb la jove vam estar més temps, potser vam estar 3 o 4 anys. Barcelona també vam estar un parell o 3 anys i les Sitges, que es va fundar la colla, que em sembla que va ser l'any 72, o l'any 70, 72 em sembla que va ser, que jo també vaig estar 2 anys a la colla. O sigui que vaig començar a conèixer tot això i clar, la colla de castells, la gralla, una de les sortides que vam fer a Valls, se m'acosta un senyor, un xicot, i em diu, escolta, tu ets a Castelldefels? I dic, sí, jo vinc a Castelldefels, sóc de Sitges, però vinc a Castelldefels. Diu, no, és que jo conec d'allà. Diu, no, jo també conec a tu. I això era cap a l'any 77, 78, ja començaven a permetre una mica les reunions, manifestacions, encara dictadura, però una mica més permissible, no? I aquest xicot estava en Esquerra Republicana, jo el coneixia de Castelldefels, d'Esquerra Republicana. Escolta, podíem fer alguna cosa a Castelldefels, que no sé què. Què diu? Fer alguna cosa de cultura tradicional a Castelldefels, estàs boig? I és un poble totalment emigrants, allà no és un poble que tingui res. Jo quan vaig anar a viure, que tenia 18 anys, les entitats que vaig conèixer va ser les Caramelles i un grup sardanista que havia, no havia res més a Castelldefels. No havia res més. I dic, que tal, que igual. I ves per on jo coneixia Castelldefels, que estiguessin al mundillo una mica ficat, el Vives, el Rossem Vives, el germà del Cardo. El Cardo també el coneixia, que anàvem als Taquirots i també tocava la gralla una mica. I el germà, el Rossent, el coneixia perquè anàvem als Bordegassos. I a més tocava el clarinet amb la banda Puig. I es coneixia, i es saludava, hola, què, com va i tal.
I després coneixia un nano que vivia al meu barri, que anava amb la colla de Sitges, que pujava dels castells, pujava a la cassola de dalt. Un nano que diu Antoñico. I bueno, allò va quedar així, no podíem fer alguna cosa i tal. I era cap a l'any 70... 79 devia ser, que es van trobar una altra sortida. Me'n recordo que en aquella sortida ja vaig conèixer el Falcato, que va ser el primer cap de colla dels Minyons, i a l'Emili Miró, una institució del món casteller. Aquest senyor, em sembla que era de Valls, i se'n va anar a viure a Terrassa, i amb en Falcato, que també se'n va anar a viure de Sitges a Terrassa. Falcato de Sitges? Sí, sí, sí. És que es van moure amb un noi que no me'n recordo del nom, que era un noi maquíssim, que es va matar fent escalada. Jo també ho tinc aquí, no me'n recordo. Aquest noi que... Lloberes o Lloberes? Com? Lloberes o Lloberes? Portar bollera? No, dic Lloberes. No, Lloberes no. Llongueres? Tampoc. No, no me'n... Brugueres. Brugueres, amb Brugueres. Anaven els tres, amb Brugueres, amb l'Emili Miró i amb Falcato, venien a veure Castells de Valls. I venien fent matinades, i venien al costat nostre, no? A les matinades, i bueno, el Blai el coneixia, el Falcato, de ser parlant amb ells, i bueno, van fer la colla dels Minyons, que per cert, ben ser els que la van estrenar. Justament jo vaig anar a estrenar la colla amb el Canari, l'Armand, venia el Canari, l'Armand i el Toni Montgai. Ara fa uns anys van fer 25 anys i es van invitar i, clar, veies les fotos de quan van estrenar la colla i 25 anys després la cosa era... bueno, i vam trobar amb aquest senyor que és el pare del Manetes, es diu Joan Manetes. És el pare del Guillem Manetes, que tocava amb mi la gralla molts anys, fins fa uns anys que va deixar de tocar, va estar, bueno, des que era un crio, des que vaig començar a Castelldefels. El cas és que vam engrescar i vam quedar un dia, vam quedar els quatre, vam quedar el Rossem Vives, el Joan Manetes i un noi que es deia Francesc Nicolau, un noi que, bueno, li encantava d'això, i jo vam quedar allà al barri meu, a l'associació de veïns, vam fer una reunió i vam dir, com comencem? De fet, qui havia de portar tot el pes era jo, perquè el Rossem anava amb una colla de castell, però ells, començar a ensenyar i tot això, no en tenia massa noció, i els altres, doncs, tampoc. Coneixien els castells perquè aquest Joan Manetes era fill de Puigpelat, un poble de prop de Valls, i bueno, estava molt ficat en el tema de castells. Però d'ensenyar tot això anava molt justet. Llavors, bueno, decidim muntar-ho, vinga, boca a boca. Ei, que volem muntar una colla de castells, jo a l'escola de grallers, i vaig començar l'escola de grallers de Castelldefels amb el meu fill, que ja en sabia, perquè ja feia... que el Xavi devia tenir, doncs, 8 o 9 anys ja, feia 2 anys o 3 que tocava, i vam començar a Castelldefels, va venir el Manetes, el Guillem, que era un criu, i un nano, que era fill d'un senyor que tenia un bar gran de Calanda. Sí, que els encantava el tabal i tot això, i va venir a prendre timbal. Va venir a prendre timbal, que per cert vaig portar el Pochi perquè ensenyés una mica. Així vam començar, a l'any 81. El 81, eh? Sí, el 81 vam començar a la crida de gent i a ensajar i tot això. I a l'any 82, el 22 de maig, vam presentar la colla al poble i l'escola de grallers. La colla castellera, eh? La colla castellera i l'escola de grallers. Vam començar com a colla de castell i escola de grallers. Aquell mateix, això era el 15 d'agost. Ah, no, el 22 de maig.
I de cara a la festa major del 15 d'agost de Castelldefels, vam començar a muntar el Ball de Diables i el Ball de Gitanes. Però la cosa era molt justa de temps i no vam poder sortir fins al 8 de desembre, que és la festa major d'hivern, que són les dues mares de Déu de les festes de Castelldefels, el 15 i el 8. Sí, l'Immaculada. Vam estrenar la colla de, com es diu, de Gitanes i el grup de Diables. Llavors vam canviar el nom, bueno, no vam canviar el nom perquè no teníem nom. Al principi va ser Castell de Castelldefels i llavors va ser quan es va crear l'agrupació de Balls Populars de Castelldefels. Agrupació de Cultura Popular de Castelldefels. A partir d'aquí, a Castelldefels, em vaig veure molt obligat a militar contínuament, perquè tenia ensajos de castells, ensajos de diables, les gitanes, vam muntar Ball de Bastons, vam muntar cintes, vam muntar xerculets, pastorets, vam fer els gegants, perquè hi havia uns gegants que eren de paper matxé i dues braços que eren de goma, que els havien fet a l'any 79, que es va editar un llibre de gegants a la Matà de Pere, i sortien a la cara d'aquests dos gegants, que els va fer un noi que es diu Ernest Soler i la Maria Josep Udina. Van fer, o Maria Josep, o no sé, una tal Udina, bueno, van fer aquests gegants vells i estaven molt, molt mal fets, perquè eren de paper matxé i d'escaiola. Quan els fotien un cop saltava l'escaiola, l'havien de tornar a posar. Bueno, vam estar uns anys portant aquests gegants, pensant en restaurar-los igual. Llavors vam fer uns gegants nostres. Va una noia que era de Castelldefels i una altra noia que era de Terrassa, que estaven a l'escola Massana, estudiant art, tot això, van fer les cares. Jo vaig fer els motllos d'escaiola i el meu germà gran, que treballava, sabia una mica de fibra de vidre, de fer la mescla de l'enduridor i tot això, va fer tot el tema de vidre, amb un xicot que diu Pere Benito i un altre que diu Josep, com es diu? Bueno, el Josep era arquitecte i l'altre era aparellador. Vam venir aquí a Sitges, vam agafar les mides dels moros, dels cavallets, el cos, una mica, i vam fer una parella de gegants, que són el Jaume i la Constança. Vam fer una auca, diguent al poble que els pares, que eren els barons de l'Empunyà, havien marxat a fer la volta al món i que des d'ara, bueno, anava a dir que presidirien les festes del poble els fills fins que vinguessin, pensant en restaurar aquests gegants. Van venir a l'estrena els gegants de Sitges. Vam fer el Garigot, el drac. El drac era el vaig dissenyar jo, de dos caps. I el van fer els germans Salvador, que eren els que feien tota l'escenografia del Liceu. Sí, del Liceu. Tenien el magatzem al carrer Bonaire, a Barcelona. Doncs aquests dos van fer el drac. Es diu Garigot perquè un dia, un cop que vam anar a veure com anava la feina, que no s'han redirit perquè el volíem estrenar per la festa major, havia una operària allà treballant, fent-lo, i ja estava tot fet de por espant, molt maco, i bueno, jo xerrant, i quin nom li posareu, i tot això. Ah, doncs això no ho sabem, perquè no sé què, perquè no sé quan. I el mateix operari diu, Garigot, Garigot, i es va quedar amb el Garigot. El nom el va posar aquest senyor, que no ni com se diu. Hi ha una llegenda del drac, que la vaig fer jo, parla
d'un abans passat que havia viscut a Castelldefels, que era molt dolent, que la gent el va pedregar i el van fer fora, i que, bueno, aquest drac vivia a les cavernes allà al massís del Garraf i que quan arribaven les festes majors els dracs marxaven un aquí, un altre allà, a fer la festa i aquest es quedava sol. I el jefe del drac li va dir que havia un poble, que havia hagut un avantpassat seu, però que era molt dolent, la gent l'havia fet fora, que, ah, pues jo vull anar, que no sé què. Bueno, va sortir al massís, allà un caçador, tota aquesta història. Sí, tot això, jo... Després vaig fer també la lletra de la cançó del drac, també té lletra i música, i la música la va fer un graller que es diu Ladi, que un dia estava cantant i, què cantes, tio? Ah, no sé, ho he sentit per la ràdio, una música molt senzilleta. Va dir, home, mira, això li fotem lletra i es va quedar com una música del drac de Castelldefels. Anava en gralles, quan estava tota l'escola. Sí, anava en gralla. Després, no sé, de fet, quan fa alguna actuació a la plaça sí que toca en gralla. Perquè no sé actualment en el moment en què està a l'escola. Va ser quan, a l'any 84, aproximadament, el Blai em va dir, clar, jo encara estava a l'escola, Estava liat a Castelldefels, però encara continuava a l'escola. Però clar, havia sortides que coincidien. Llavors per mi era impossible, perquè jo feia de cap de colla, vaig estar 10 anys de cap de colla, perquè no sortia ningú que per Pluguerra, fins que va arribar un noi, el Pep Ribes, el desconeixes. Pep Ribes fa tots els comentaris de Vilafranca, pel 3 de 8 o pel canal del 3 de 8, fa tots els comentaris de la diada de Sant Feliç. Aquest any estava a plaça, però moltes vegades estava a dalt, també per Ràdio Vilafranca. Aquest son pare era castell de Vilafranca, però se'n va anar a viure a Barcelona, son pare ja és mort fa anys, se'n va anar a viure a Barcelona, concretament a l'Hospitalet, i se va integrar en la colla de Barcelona. I ell també estava en la colla de Barcelona. I quan vam sortir, recordo que vam anar a un concurs de castells, en aquella època, a Catalunya només hi havia 16 colles, a tot Catalunya, i anàvem al concurs. El primer any no, però l'any 84 em sembla que vam anar ja al concurs. I ja va venir, es va enrotllar amb nosaltres, vam anar a fer una sortida a l'Hospitalet per allà a Santa Eulàlia, que era per on vivia ell més o menys, va venir a plaça també, i és un paio que és molt sociable, de seguida es va enrotllar, i bueno, al cap d'un parell d'anys va ingressar a la nostra colla, i bueno, va ser el que després que jo vaig deixar la colla, la va agafar ell. Sí, l'any... No, això va ser cap a l'any 90... Quan ell va agafar la colla va ser cap a l'any 92. Sí, l'any 92 va ser. Jo vaig estar del 82 al 92 a la colla. Vam anar als Jocs Olímpics també, a la inauguració. Bueno, i l'any 84 va ser quan em va dir, escolta, Paco, no pot ser. No pot ser, em veig d'allò perquè no puc agafar sortides, perquè no sé si vens o no vens. I vaig dir, hòstia, és que Blai, bueno, tu ves d'allà, i llavors, bueno, va ser quan ja em vaig dedicar de cos i alma a Castelldefels. Clar, perquè no podia ser d'altra manera. Estant a Castelldefels ja em van trucar de Cubelles per anar a ensenyar el Ball de Bastons, i vaig anar a Cubelles i els vaig ensenyar el Ball de Bastons. Eren tot noies eren, molt maques. Me'n recordo que hi havia la Montse, que després va ser la dona del Rocha, del Juanjo Rocha. I sa germana, que també que ara està a Mallorca, bueno, tot noies. De fet, quan van fer aniversari em van trucar les noies, les que ara,
per explicar una mica com va anar tot i tot això. I bueno, molt bé, va anar molt bé. O sigui, estan a Castelldefels, a l'escola de Graiers, m'ha vingut gent de Sant Feliu, m'ha vingut gent de Gava, del Prat, de tot arreu del Baix Llobregat. Aprendre a tocar, perquè de fet, quan jo vaig començar a Castelldefels, que la comarca del Baix era la ventafoc de la cultura tradicional. No hi havia res, absolutament res. Jo me'n recordo que amb l'escola de les Sitges vam restaurar les tornabodes de Gavà, com també vam restaurar les cintes de Vilanova. Les cintes de Vilanova, que estaven perdudes, es van recuperar a la plaça dels Cols, no, a la plaça del Foment. Sí. És la plaça dels Cols, no? A la plaça dels Cols, que ens va jugar el Xavi Oriol, i quan es van recuperar, els primers, sembla que vam anar amb 2 anys. Els primers 2 anys, vam bé un any, i l'any següent va anar a la Mira el Peix, em sembla, no estic segur, però un o dos anys, la recuperació va ser amb gralles. Sí, de les danses, de les danses. Què he dit? No. Les danses, m'he equivocat, les danses. Les danses es van recuperar amb gralles. Després ja van entrar en cobla, molt millor, clar. I acabaven recuperar l'únic que he conegut jo al Baix, les tornabodes. És cert que a Gavà havia una família, originaris de Valls, que era la família Batet. No sé si heu sentit anomenar els Batet. Hi havia un que es deia Àngel, que ja és mort, que aquest pujava als castells de Nou, la vella. Sí, la vella de Valls. Sí. La família aquesta va intentar fer una colla. De fet, va fer una colla. El que passa que oficialment no hi ha... Quins anys? Ui, això devia ser com els anys 50 o... Sí, sí. Està documentada al llibre Els Castells, el primer tom, perquè hi ha 2 toms dels Castells, està documentada. Hi ha una foto que hi ha un ruc, perquè vivien a les afores de Gavà. Quan s'acabava la Rambla de Gavà, havia la carretera que hi va a Vegas, la carretera de Vegas. I llavors continuava, eren tot garrofers, hi havia unes casetes com si fossin barraques i el camp de futbol. I en aquelles casetes vivien la família aquesta. I hi ha un ruc, hi ha una foto del ruc amb un batet a dalt i un altre, saps? Com si fos un castell. Bueno, la documentació que hi ha és que es va intentar fer la colla. De fet, la van fer. No hi ha documentada cap sortida oficial, però es veu que van fer alguna sortida informal en camisa blanca i això. I van tenir una desgràcia molt gran, que es veu que un casteller estaven netejant una fosa sèptica. I no, bueno, com va anar no ho sé, el fet és que un va caure a baix, va caure dintre la fossa, i un altre va intentar treure'l, i dels gasos o el que sigui van morir tots dos. A partir d'aquí la colla va quedar... ja no va continuar, es va desfer. I l'Àngel sí continuava anant, ell i el seu germà, i em sembla que un nebot, continuaven anant amb la colla vella de Valls. De fet, un dels ensajos que jo estava fent a Castelldefels, un divendres, a la nit, es va presentar l'Àngel amb una pila, un feix de pòsters de la vella, i jo li vaig dir, hòstia, Àngel, hòstia, que vinguis, que tal, dic, hòstia, tu que els divendres i tal podies venir i fotre'm un cot de mà, perquè, clar, ell, he fet alguna... Ell en sabia molt, de castells.
era un home que baixava de dalt, del pont de dalt, havia anat baixant pisos i anava, em sembla que anava a Terços, em sembla que anava als Castells de Nou. Ell en sabia molt, en sabia molt. I clar, a veure si podies venir, que no sé què, home, que jo tinc molt malament, bueno, el cas és que no va venir. Però bueno, va ser maco perquè tota la gent no el va conèixer, va regalar pòsters a la gent estava molt, molt contenta i tal. A partir d'aquí va haver un boom al Baix Llobregat, va començar pel Cornellà, Cornellà, va ser la segona colla que va sortir, que inclús em sembla que va ser a l'any 91 que ho van tenir molt justet per arribar a la inauguració de les Olimpiades. Ho van tenir molt justet, però era a l'any, sí, crec que va ser l'any 91 o així. Sortien de l'Ateneu de Cornellà, després ja a darrere ja va venir Gava, Esplugues, bueno, tot el baix. Va començar a florir el que és la cultura tradicional. Esplugues ha sortit des de Vall de Bastons, ja de tot. I a Castelldefels, puntualitzo el que hem començat a dir de que la cultura no es pot transportar, per això, perquè a Castelldefels ja portem vora 35 anys, més o menys, del 82 ençà, fa ja quasi 35 i costa d'arribar. Ha passat moltíssima gent, però costa molt que la gent es quedi. Vas d'un any per l'altre i ja no coneixes la gent. Saps? La gent va passant. És com una nòria que va voltant. No és com, per exemple, no sé, Vilanova. Jo que hi he estat tocant bastons, vaig estrenar la colla de jo dic dels Crius, que ja són tots grans, que havia el teu nebot, tota aquesta colla, el teu fill, tot, la vaig estrenar jo, ara ja tots estan casats i tenen fills, i tots ballen. La colla vella, que ja fa quasi 25 anys que també estem amb ells, són els mateixos, pot canviar un, dos, com a molt, són els mateixos. Tinc entès que aquest any comencen a plegar ja, perquè algú ja els hi comença a pesar una mica, però vull dir, són gent que estan... he conegut gent que ha passat per cintes, per gitanes, per panderetes, han anat passant de ball en ball, a Vilanova, a Sitges, i és raro. Quasi cada any canvia la gent dels balls. I això... I per què? No s'entén, no s'entén. No hi ha... Sí, s'entén. Jo he arribat a la conclusió de que el teu comentari, per això dic que tenies part de raó, el teu comentari tenies part de raó i és són les arrels. I no és igual pair-ho. Les festes majors, a Sitges, a Vilanova, a Vilafranca, a tot arreu, a l'Arbós, quan falta un mes, dos mesos per la festa major, ja es comença a notar el caliu, ja es comença a notar el rum-rum de la festa, ja es comença amb que si ensajos, que si no sé què, que si... M'entens? I quan arriba la festa major, és una participació plena de la població. A Castelldefels és raro. També entenc que molta gent, quan arriba l'agost, marxen de vacances, passen de la festa, passen de tot, m'entens? I jo, concretament, als Castells i amb les colles, teníem molts problemes quan arribava la festa major. Però no solament per completar balls, si pogués sortir. De fet, hi ha una colla de bastons de Castelldefels que jo els dic que si no els fa vergonya, perquè jo no sortiria. Porta'm una pila d'anys, sortim 8, la colla dels vells. Surten 2 quadres, només. I jo dic que això és una vergonya. No, no,
no podeu trobar quatre persones més per picar bastons. Després hi ha una altra colla, que són els joves, que a més es van constituir en un grup a part, perquè van tenir problemes amb l'agrupació de cultura, però, bueno, històries d'ells, i aquests sí, aquests són fantàstics, a més fan els balls nous, perquè la idea era aquesta. Comencem amb balls de Sitges i anem afegint balls nostres, que siguin de nova creació, però tot. Música i coreografia, tot del poble. Que puguem dir ball de bastons de Castelldefels. Perquè fins ara no podíem dir ball de bastons de Castelldefels. Perquè els balls que fèiem eren de Sitges. Tots. Bueno. Però tenim això, o sigui, no sap. El cas és aquest, que costa molt per això, perquè que les coses arrelin en un poble on mai hi ha hagut tradició, costa moltíssim. Què és el que més li agrada a la gent? El foc. Aquí no hi ha problema. Aquí pots tenir colla de grans i colla de petits. I llista d'espera per entrar a les colles. I els hi dius, escolta, per què no feu bastons? O per què no veniu a tocar la gralla? O per què no feu castells? Ah, no, jo vull el foc, jo vull tirar carretilles, jo vull... M'entens? I però, bueno, això és un problema que em sembla que... passa a Castelldefels i passa a molts pobles on les arrels no són tan profundes. Vilanova no té problemes en aquest sentit, cap ni un, perquè tenen una llista d'espera a l'agrupació que t'hi pots morir. De fet, jo conec una noia que porta els fills a l'escola Itaca, que és on te van els meus nets, i els vaig veure els nens ballant a Roquetes. Dic, ostres, què feu aquí? Oh, els nens que ballen aquí. Com que ballen aquí? Però com és que no hi ha Vilanova? Ui, a Vilanova. Vilanova, per poder ballar, segurament s'haurien d'esperar quan es casessin o no, fossin vells. Hi ha una llista d'espera que no... Ah, sí, diu, sí, dic, jolín. Molt bé, vull dir, aquí dices tres quarts del mateix. No hi ha problemes. Tenen quatre colles de baston, tenen... M'entens? Gent a la llista, però a pobles com Castelldefels sí que hi ha problemes. Molts. De fet, hi ha balls que han desaparegut. Jo havíem fet un ball nou, que la música la va fer el Blai, que deia... Que, com es deia? El ball... Bueno, era un ball que era molt semblant al de Sant Pere de Reus o alguna cosa així. Era un ball que portava unes espases. No, apago. Depèn del moment... A Girona. El lloc és Girona, eh? El lloc és una comarca determinant de Girona. Sí, sí. Sí. Saps qui fa també el Pochi? El Pochi, el timbaler, també ha anat a tallar canyes. Que ha de ser precisament d'aquest lloc. Que està molt mirat. A més, hi ha una altra història. Jo això ho vaig saber per un pagès d'una masia que es diu La Sentiu, a Gavà, a darrere del meu barri. O sigui, el meu barri està tocant a Gavà. Hi ha una riera que divideix el terme de Castelldefels i Gavà, pel costat i per darrere. I a darrere hi ha una organització que diu La Sentiu. Hi ha una font, la font de La Sentiu, una casa de pagès i un cany d'aigua que surt del massís, sí. I un dia que vam anar a buscar canyes, no me'n recordo per qui era. Per qui eren les canyes, era per... No sé si pel Gari, algú que em va demanar. I vaig dir, home, pues ja aniré a l'Estentiu, que hi ha un canyal que, escolta, oh, que siguin grossa, no sé què, vale. I vaig anar i, bueno, estava intentant... I veig un senyor i veig que ve cap allà. Què? No, venia a veure si podia agafar un parell de canyes. Diu, la condena, aquí ve tothom agafant canyes i no sé què, hem de ser-ho sense canyes per als tomàquets. I hi ha una riera, un estable de canyes. I dic, no, jo només vull una canya o dues, d'una mesura més o menys, per fer inxes, per tocar la gralla, no sé què. Diu, ah, diu, i a més han de ser família. I clar, jo això, diu, sí, home, clar.
no saps qui són els mascles i les femelles? Dic, no. Diu, sí, home. Diu, tu has de fitxar amb els nus, amb els nus. De nus a nus, el mascle hi ha menys espai. I la femella, el nus és més ample, més llarg. Ah, sí, sí, sí. I sí, sí, era veritat. I el Pochi encara va a una comarca de Girona que lluna plena, al gener, no sé què, unes històries, i van a buscar, sí, sí. I després agafen una canya d'escombra, fan les cinxes i sonen de puta mare. Sí, que hi ha molta llegenda amb això, també. Bueno, de fet, una de les anècdotes que volia explicar, quan vulguis pots. Ah, és això de les sitges. L'escola de Granyers es va fer tan gran que no donava abast a fer inxes, la dona del Blai. El Blai també les feia, no? Però la Marta les feia i llavors el Blai les ajuntava, les anava provant i anava fent. I vam descobrir la gralla de Tenora, la inxa de Tenora. Vam anar al carrer Sant Pau, a l'antiga Casa Gol, vam comprar unes quantes, me'n recordo que en aquella època valien 30 o 25 o 30 pessetes, una inxa. Vam provar i, bueno, sonaven de conya, sonaven molt bé. A més, petaven més, l'afinació no era tan complicada. De fet, me'n recordo que en un festival de Vilanova del FinPT, que actua la Dharma, el Miquel, el González i els companys, l'acord, van tocar un parell de temes amb ells, amb la Dharma, i per poder afinar van canviar d'inxa. Van tenir de canviar d'inxa perquè jugaven amb inxa de pala i afinaven els satsos i tot això, i van canviar a la inxa de tenora per poder afinar. Vull dir que, de fet, ha hagut molta polèmica fins que s'ha arribat a la conclusió de que el que importa és el que hi ha darrere la gralla. És el sonador, és la persona que toca la gralla. Que li agradi l'instrument, que tingui voluntat de tocar-ho i tocar-ho bé, que no s'ho prengui com si fos una cosa de fèria i això, m'entens? I està acceptat. Com està acceptat l'ensenyament? Que aquesta és una altra història dels congressos de cultura catalana. Perquè a l'escola de Granyers ensenyem d'una manera que no està, diguéssim, que no és molt religiosa amb el so que està a l'instrument. L'instrument està en sol o en fa sostingut i nosaltres comencem en re. Però de fet, a l'hora de llegir és el mateix. I al final es va arribar en un congrés també del tema musical de cultura catalana, de que era viable i de que la manera d'ensenyament era dient, era bona, m'entens? Clar, quan van començar a sortir totes aquestes colles que jo dic de la Revifalla, que sabien solfeig i sabien deien sol i nosaltres deien re, i, però escolta, com pot ser que... I de fet era el mateix, posen una partitura, posaven a llegir i feien la mateixa nota. El que passa que uns comencen en sol i nosaltres començàvem en re. Bueno, és una anècdota de les coses que han sortit en aquest món de la gralla. Sí. En el tema de la cultura al Baix Llobregat, a mi em va desabur molt perquè em venia gent a aprendre. Nosaltres fèiem un sacrifici, no els hi curaven res. Venien, perdíem el temps amb ells i quan sabien tocar les quatre tonteries, o sigui, el gener, el febrer i això, deixaven de venir. Llavors anaves a una trobada de gegants del Baix, que era horrorós, però bueno, anaves a les trobades i te'ls trobaves amb bombos, platerets i ta-ta-ti, bum-bam-bum-bam. I jo els hi deia, jo no m'he callat mai, mai.
potser dic mal a la premsa, és possible, però el qui pensant no hi sap de dir-ho mai. Per què veniu a aprendre a tocar la gralla? Per fer un grup de percussió i... Escolta, no cal que vingueu, no cal que vingueu, ho feu vosaltres sols i feu... Jo vull ensenyar a tocar la gralla com a mi m'han ensenyat, a estimar l'instrument, a fer-ho el més adient possible, colles de màxim 3-4 grallers, però escolta, això que esteu fent no veig que sigui... no és ballar gegants. Comencem perquè els geganters no saben ballar, que és la primera. Hi ha moltíssimes colles que els geganters haurien d'anar a fer classes de ball de salón. No de ball de salón d'aquest competitiu, no. De ball de salón de poble. Com es ballava un postdoble, com es ballava un vals, com es ballava un valjota, que és com es ballen els gegants. Però és que tu ja pots tocar el que vulguis. Ells salten. Ja pots tocar un passoble, ja pots tocar una jota, ja pots tocar un vals, ells agafen el gegant i a saltar. M'entens? Però salten perquè els gegants, els que són de nova creació, pesen 30-35 quilos, que els pot portar qualsevol criu. I els vells, que eren monstruos, que pesaven 105-110 quilos, com els vells de Sitges o els nostres de Castelldefels. Nosaltres, la parella que vam fer, el Jaume i la Constança, pesaven 105-110. Pesats, pesats amb una bàscula quan havia la rocalla, a la bàscula dels camions. 105-110. Ara estan restaurats els mateixos, amb fibra de vidre, i pesen la meitat. 45-50 quilos. Els de Sitges estan restaurats, pesen la meitat, que agafin els vells. El drac de Sitges, el vell, està restaurat, no pesa ni la meitat que el vell. A Vilanova, els moros, no sé si estan restaurats, em sembla que també. A tot arreu, quan hi ha hagut gegants de pes, les noves tecnologies, és normal, els han fet més macos, més no sé què, i menys pes. M'entens? Per això, vull dir, no ballaven, saltaven. Al bany sí que ballaven. Faven els gegants i els feien per tocar els zumbals i veus la capa com girava. Era molt maco. Tu ves a la ballada de gegants de Sitges. La ballada de gegants que és al final de... quan s'acaba la cercavila, al final de la festa major, que fan la ballada final, i sembla que facin un campionat de Bianchi qui dona més voltes. Hi ha un ball turc, saps aquell ball turc? A més, que m'és igual, però és que és així. És així. No, és que jo he portat gegants, Els vells de Castelldefels he portat. Jo i el meu germà, un germà que tenia que ja és mort, el Joan. El maco que és veure una parella impressionant, ballant, per exemple, sapiguem ballant, Sapiguem ballar, ballant el que és un vals, durant tots dos voltes, la volta esquerra... És que és molt maco. Però tu agafes, comences a tocar i comencen a girar. Pam! Vale. I què m'has dit amb això? Per la bellesa de lo que és una parella de senyors majestuosos, no? Com són els gegants ballant. Perd una mica, per mi, El de mi és cadascú que... Però bueno, és el que parlàvem de les relacions. De la desproporció de la que ha hagut en les coses a la recuperació de totes les festes tradicionals. Jo havia anat a Berga, per posar un exemple, ara parlaré d'aquí, de casa nostra, jo havia anat a Berga i era fantàstic anar a la Patum. Anar a la Patum era fantàstic. Podies veure tot, les guites, tot tranquil·lament en el Vall de l'Àriga. Era fantàstic, ho disfrutaves. Ara a Berga no vas a disfrutar, vas a patir. A Berga ara vas a patir. No es pot estar allà enmig. T'ofegues allà. De fet, han hagut casos molt greus, fa uns anys. A Sitges,
l'entrada de Grallers era fantàstic. Tu estaves tot l'any pringant les peces per anar allà a lluir-te. Els que érem de casa i els que venien de fora. Anàvem allà al cap de la vila a lluir-te i era molt maco, ens posaven els pells de punta perquè hi havia un silenci que no... Ara arribes allà, tota la jovent amb barrets de palla, amb la birra a la mà, comencen a tocar i... La gent que vol escoltar, què fa? Se'n va a l'Ajuntament. Els últims anys, qui vol escoltar les gralles, ja no es queda al cap de la vila, que hi ha tota la massificació de gent, perquè no es poden escoltar les gralles. Tothom cridant, tothom fent gresca. Ja està bé la gresca, al seu moment. Una entrada de gralles a Sitges és un concert de gralla. És un concert, per fer un concert. Jo he anat a Vilafranca al concert de gralla i m'he emprenyat amb molta gent que he tingut al voltant. I és gent del mundillo, eh? No és gent que ve de fora, no, no, gent del mundillo. I m'he tombat i els dic, escolta, si no voleu escoltar la gralla, fugiu. Aneu a parlar a les parellades, home, o al camp de futbol. Així mateix, sí, sí, i a Vilanova igual, eh? I això t'ho pot corroborar el Simó Busquet. I jo fotre un crit allà al carrer, diu, bueno, calleu o què passa aquí? Veniu a escoltar les gralles o veniu a xerrar? És que és així. I els dic, no val la pena. I això està passant, ha passat molt. La gresca està molt bé. I la jovent ha de disfrutar i s'ho ha de passar bé. Però hi ha coses que s'han de respectar. No pots estar amb una entrada de grallers. Una gent que ha estat treballant tot l'any preparant unes peces ja específiques per quedar bé, perquè la gent disfruti de sentir les gralles i que esteu fotent aquest xivarri. No val la pena. Passem de llarg i anem a l'Ajuntament. Però és igual. És igual. Passes de llarg i ells també passarien de llarg fins a l'Ajuntament. I la gresca la farien a l'Ajuntament. Ara, el bo és que es trenca. Perquè arribes al cap de la vila i allà hi ha el xivarri. Però del cap de la vila a l'Ajuntament, que fas les matines i arribes a l'Ajuntament i allà fas el concert. I cada any hi ha més gent. La gent que vol escoltar puja a dalt. Cada any més gent. De fet, nosaltres aquest any, l'any passat, quasi no podien ni... S'havia estranyat tant tot que vam tenir de fer una cosa rara per poder estar per veure uns als altres i tocant-se de coses. De la gent que hi ha cada any hi ha més gent. I, bueno, una mica aquesta és la història de lo que jo he viscut. He viscut coses molt bones, anècdotes precioses. Me'n recordo una sortida a Múrcia, al Festival Internacional de Folklore del Mediterrani, i me'n recordo que els grups que anàvem, anàvem de tota Espanya i també de l'estranger, no? Els portaven a ballar a barris de la capital. Uns portaven aquí, uns altres allà, perquè tothom pogués participar del festival aquell, no? A part després de l'actuació que havia allà. I es van portar a un barri de Múrcia i allà, doncs, bueno, anàvem nosaltres i el ball, anàvem amb la secció femenina de coros i danses, d'en Jofre Vila, la portava en Jofre. La portava en Jofre. Quin any era això? Quin any era? Doncs també cap a l'any 75, 76, t'ho diré bé, l'any 77. 77, 78, dic per què? Perquè quan la meva dona, la Isabel, estava en estat de la meva filla, la Isabel, malgrat la redundància, vam anar a la manifestació de l'11 de setembre a la plaça Catalunya de Sant Boi, la famosa manifestació de l'11 de setembre, el 76. Sí, sí, a punt de néixer la Isabel, de fet va néixer el 6 de desembre d'aquell any. I vam anar caminant, de Castelldefels caminant fins allà. I jo no volia que vingués la meva dona, perquè pot haver merder i ella estava a punt de donar llum.
Bueno, el cas és que vam arribar allà tot ple de guàrdies civils i sabeu que a Sant Boi hi havia un quartel militar. Tocant a la plaça de Catalunya hi ha un quartel. Doncs les garites que hi havia, els militars, com si estiguéssim a la guerra, igual. Entrem a la plaça estava de gom a gom, i hi havia una gent que repartia uns folletos, que per una cara havia la lletra de Segadors i per l'altra banda havia la música, que amb això també hi ha una anècdota per riure. Havia la música de Segadors, que de fet els Segadors els coneixien els vells, la gent jove no l'havíem sentit mai. Bueno, jo agafo un pafros d'aquell i me'l guardo. Me'l guardo, però això dic que era per aquestes dates. No me'n recordo que estava parlant de Vilanova, era? Múrcia. Múrcia. Ah, sí, vale. Vale, i el porto a l'escola amb un ensai i mira, bla, i dic, hòstia, t'has tret això? I vam estar a la manifestació del dia 11, a Sant Boi i tal, pues vam començar allà, pom, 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 i vam aprendre els Segadors. Tal, que arribem a Múrcia i, bueno, acabem l'actuació i aquella gent, pues, bueno, increïble, els murcianos, eh? Van començar a treure allà llonganitza, una taula allà al carrer, per invitar la gent, no? Pastes, jo què sé, bueno, una barbaritat. I, bueno, vam acabar i s'acosta una parella de joves i, oh, escolta, què tal? Escolta, que som de Barcelona. Ah, sí? Sí, oh, molt bé. Oh, ho feu molt bé, que... d'on sou? Som de Sitges i tal. Ah, oh, de Sitges, joder. Jo vaig molt a Sitges, no sé què, el xaval. I dic, bueno, estem vivint aquí, jo estic treballant aquí, la dona, fa poc que s'han casat i estem vivint aquí, no sé què. Diu, escolta, que ens podíeu trucar Segadors? I, llavors el Blai firme. Has de pensar que anàvem a la sessió femenina. Sí. Què era la sessió femenina? I el Blai era íntim amic d'en Jofre. De fet, havia començat a treballar amb ell. Abans d'entrar al Club de Mar, treballava amb en Jofre. Bueno, i era molt amic, i el respectava molt i tot això. I el Blai, no, que collons que es poden emprenyar, que no sé què. I jo dic, escolta, Blai, tio, no passa res, home, que som catalans, que no sé què. I el Crius, dic Crius perquè llavors tenia 14-15 anys. Juan Ignasi tenia 14-15 anys i la noia igual. Ah, Blai, que no sé què, vinga, va. Total, que sí, comencem, tu que m'has Segadors. A mi, la segona estrofa de Segadors, ja quasi no podien tocar. De l'emoció de veure aquella parella plorant. El noi i la noia plorant, aquí se te fot un nus aquí, que quasi no has trobat, no? Bueno, quan vam acabar, hòstia, ens van abraçar, va venir Jofre. Despenseu vosaltres, que no sé què. I va dir, Jofre, que no hi ha per tant, cony. El tipus ara és de l'Índia de Catalunya. Aviat ho sentiràs. Aviat ho sentiràs pels carrers de tot arreu. Ah, que no sé què, bueno. No va anar a majors, però va ser una anècdota molt maca, molt maca. Jo veure aquests joves... I la segona d'aquest tipus va ser la Festa Major de Vilafranca. Me'n recordo que venia el Blasco, te'n recordes del Blasco, el valencià, sí, que venia amb el seu fill de Mantal Coll, i feien el concert amb mig mateix davant del coro, del bar aquell del coro. Abans no es posaven tan bé d'allò, allà hi havia un tarimat. La Guàrdia Civil a la porta de l'Ajuntament. Una estelada, saps a l'església que hi ha, allà a la Rambla? Tota la façana de l'església, l'estelada. La gent jove de Vilafranca, Barcelona, amb unes ganes de jaleo. I, bueno, toca el balançà, cadascú va tocar la seva peça, i després pugem tots de casa, tots els catalans, a tocar el Tot de Castells. Fem el Tot de Castells, i vinga, i acabem, el submarino, el carabassó, tots.
tots allà, totes les colles allà dalt, acabem el tot de Castells i, bueno, i baixem. Tant l'hem arribat i la gent jove, els segadors, els segadors, van començar a cridar, els segadors. Va ser greu perquè van començar a tocar els segadors i el Joan i el Guillermo, jo no sé què, que no sé què pensaven, que volien, o que toquessin una altra, o no sé què, el cas és que van pujar i van començar a tocar el Viva Espanya. Mira, la gent els volia matar, van començar a xiular, però van parar i li dic al Blai, va, anem a pujar a tocar els segadors. El que em va estranyar moltíssim és que ni el Carabassó i el Guillermo i el... com es diu? El Macari i el Carabassó i els altres del Vendrell o el Paco. Em va estranyar que no pugessin ells perquè ells eren grallers vells i ells potser sí que la sabien tocar. I em va estranyar moltíssim que no pugessin. Llavors jo li va dir, pugem, tu, que m'has aixecat. Collons, que no veus que està la Guàrdia Civil a la porta de l'Ajuntament? I de veritat, havia dos desparelles de Guàrdia Civil. Dic, què passa, tio? No passa res. A més, aquest no sap ni el que és, això. Que sí, que no sé què, que no sé quants. I no sé si va ser l'Ignasi, el Canari o el Poix, i algú d'ells el va empenyar una mica. I tenia les tres graons que havien per pujar al costat. El cas és que van sopegar, pum, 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 i va caure dalt. El Blai. Va caure dalt de l'entarimat. La gent va començar a aplaudir i els nanos van pujar per la puta mare. I el Blai vam acabar de tocar els segadors, però no és tocant la gent cantant i el Guàrdia Civil ni es van enterar, eh? Ni res. No sabia ni el que tocàvem. Vull dir, anècdotes d'aquestes. Això l'any 77. 76, 77, clar, perquè a l'11 de setembre ja havia passat la Festa Major de Vilafranca. I això va ser dintre del 7 de la Festa Major del 77, segur, sí, sí. Va ser l'any següent. Ja va ser quan es va començar a escampar ja una mica tota la llibertat i aprendre el que no ens havien ensenyat mai. Tot el que van passar els nostres pares i els nostres avis. I ja dic, tot el que he après i tot el que m'ha donat la Graia, bueno, anava a dir, li dic tot al Blai, és veritat. Tot això li dic al Blai, però li dic també a la meva dona, eh? La meva dona, jo crec que amb una altra dona, o caixa o faixa, o hagués fet el que he fet, o m'hagués hagut de separar, perquè aquest any que et dic jo que vam fer 105 sortides. Havia setmanes que sortíem dissabte i diumenge i entre setmana, quan fèiem allò de Sant Miquel de les Vinyes, que anava a la Casa de les Torres, no havien anat mai tu. A les Botegues de les Torres no havien anat mai tu. No em sona. Les Torres no feien mai propaganda per televisió dels seus productes, dels seus vins, ni res. Havia una cofradia que es deia la cofradia Sant Miquel de les Vinyes. Ah, sí, sí, una vegada sí. Llavors, el que feien és que portaven delegacions dels Estats Units, del Japó, del Canadà, d'arreu del món, i els feien una festa tota una setmana. Llavors es portaven a Sant Martí de Sarroca, que allà hi ha una masia molt gran, enmig de les vinyes, dels Torres, i allà els hi feien una festa. Llavors anaven les gralles, anaven vestits de catalans, anaven les gralles, feien la foguera aquella que saltaven per sobre, i llavors posaven una com ho diré, com una cuba, que era com un safareig, però així alt, com un metro d'alt, així amb el cul corbat de coure. Els hi feien provar amb els ulls tancats el vi, a aquesta gent invitats, els hi feien provar el vi de quina classe era, si era, saps? I quan acabàvem de beure, la copa l'estrellaven dintre
del cub aquest. Era com un cub, com una bota, però de coure. L'escotava allà dintre i llavors els invertien cavallets de l'Odre de Sant Miquel de les Vinyes. Bueno, una festa maquíssima. I això ho feien tot el mes de la Marema, setembre, octubre, un parell de mesos. I no, a l'escola anava entre setmana. Clar, jo estava molt emmerdat en aquella època, a part de la gralla i això, estava liat en l'associació de veïns del barri, també. També era vocal de l'associació de veïns. Reunions, sortides, no sé què, bueno. La dona estava... De fet, va haver un moment que m'ha dit, escolta'm, no pot ser això. I vaig entendre que tenia raó. És que, no, és que jo no m'adonava. Us ho dic en sèrio, eh? Jo no m'adonava del que estava fent. Que no estava vivint la... el meu fill, el Xavi sí, perquè el Xavi anava a la festa major i quan, quan ja tenia 4 anys jo anava enganxat a la butxaca, a garra de la butxaca, anàvem passejant, feia tots els cercaviles i no es cansava, eh? I després quan tenia 6 anys va començar a tocar i aquesta llei diu, el Xavi sí, però la meva filla Isabel i la Montse més tard també, perquè la Montse toca el Fabiol. Jo tinc colla de gralles amb el meu fill. Primer anava amb el Guillem, el Xavi, Raül i ha anat passant gent, no? I ara actualment, amb el meu fill, que està des de que vam començar a Castelldefels, el Xavi, la Montse i el Pochi. Fem poca cosa, però fem Sant Pere de Ribes, Roquetes, Canyelles, bueno, jo faig Sitges perquè vinc aquí també, abans feia Vilanova, vam deixar de fer Vilanova, per qüestió, jo crec que més d'amor propi que res més. Més d'amor propi, perquè feia 25 anys que estava anant a Vilanova. Però els últims 4 o 5 anys, cada vegada els gallers eren tractats de més mala manera. Cada vegada pitjor. I això ho he dit, i ho he dit a la colla i ho diré on te vulguin. Perquè no ho dic per dir, ho dic perquè puc demostrar-ho. Fins al punt de que no pagaven la sortida de la festa major fins al juliol de l'any següent. Quan arribava el 12 o el 15 de juliol, llavors et trucaven pel 5 d'agost. Llavors et pagaven la de l'any passat. Anaves a dinar, els àpats que pagaven, i era de conya. Anàvem a Can Gatell i era de conya. Però va haver un any d'aquests, que dic jo dels últims, que a Can Gatell, a Vilanova no sé què feien d'escapellans, no sé què, feien algun aniversari, alguna història, que havia capellans de, jo crec que de tot Catalunya, i van ocupar tot el restaurant de Can Gatell. Llavors a nosaltres els van repartir uns aquí, uns allà, i es van portar a un restaurant que hi ha a la Rambla, i hi ha taules a dalt, a peu de Rambla, però hi ha un sòtano i es van fotre el sòtano aquell. I eren les 5 de la tarda i encara no havien servit el primer plat. Nosaltres havíem de tornar a tocar a les 6 i mitja, o a les 7, que començava la cercavila, i havien de fer el concert. Jo li dic a un camarer, li dic, escolta, que nosaltres hem de tocar, que són les 5 i estem aquí des de les 2, tio. Què està passant? Dice, ah, i espera't, que paga l'Ajuntament. Dic, què dius, nen? Què dius? Nois, anem, m'agafa i vam marxar tot. La meva colla vam marxar tot. Marxar el meu fill, la Montse, el Pochi, m'agafa i vam marxar. I bueno, vaig enganxar... El primer que vaig conèixer que va ser aquest noi, com es diu, son pare mort ara fa poc, que és tècnic de cultura. El Márquez. El Márquez. Vaig veure el Márquez i vaig dir, escolta, què està passant aquest any, tio? Què ha passat això? No fotis, sí, sí. I vaig pujar allà a dalt, saps on hi havia la clínica Magrinyà, que hi ha l'edifici aquell? Que de l'Ajuntament vaig parlar amb la noia que s'encarregava
de l'Arbrés i vaig explicar el que passava i, bueno, i cobrar, no hi va calés, ja cobrareu i bueno, i això, d'això vam, així vam estar 3 anys, molt malament. I l'any que vam decidir no anar, que d'això aquest any farà 3, va trucar la noia i vam dir, com està l'assumpte? Diu, no, les coses estan igual, cobrar el mateix. Estaven cobrant el mateix que feia 10 anys. A mi això no m'importava massa, eh? Diu, i bueno, i cobrareu, pues, al cap d'un any, com sempre, perquè no hi ha diners, perquè no comptis amb nosaltres. Ah, no. Home, que diu, no comptis, no. Deixem-ho córrer. Home, que no sé què, no. Busqueu altra colla de grellers i ja... Llavors em van començar a trucar el David Grau, el Tomàs Álvaro, el Sergi Guardià, i no, i que la cosa no va amb vosaltres. La cosa no va amb vosaltres i no és qüestió de peles. No és qüestió de peles, perquè si algú em va ensenyar el Blai, si algú em va arribar a ensenyar el Blai, és que els diners estan després, que el prioritari és la cultura. L'Escola de Grellers de Sitges, els primers anys que parlava jo de Roquetes, vam anar sense cobrar, perquè la festa l'organitzava una gent que no tenia cap mena de subvenció de l'Ajuntament de Ribes. Era gent del barri que ells feien tot com podien i no havia diners, i vam anar sense cobrar. I me'n recordo que vam anar a una festa que es va fer a Vila de Llops, també amb els Valls de Roquetes, també sense cobrar. I un munt de sortides que hem fet sense cobrar. I nosaltres, quan hi ha actes de la colla de Ribes, que també fa 25 anys que toquem, quan s'ha casat algú, o fan alguna... Ara mateix que van inaugurar el carrer Nou, una peça nova, que la música és del Rius, del Manel Rius, la van trobar i van fer una coreografia i van estrenar el ball. Vam anar sense cobrar. Quan, si es casa algú de la colla, algun aniversari de... No, escolta, que vull... sense cobrar. Anem a tocar perquè si algú hem tingut que ens ha valorat, de fet, no crec que hi hagi cap colla al lloc que hagi estat premiat per un ball. I nosaltres, aquí Sitges, hem tocat de tot, eh? Amb la colla de Castelldefels, havia moments que havíem arribat a fer 2 colles aquí a Sitges, i 3 de l'escola de Castelldefels. Havíem tocat musiganga, perquè es van esbarallar les d'aquí a Sitges. Qui pot tocar musiganga? El Paco, el Paco. Vam tocar un parell d'anys musiganga, fins que la va tornar a agafar a l'escola. Hem tocat cintes, hem tocat de tot. I vam tocar gitanes de l'agrupació de balls d'aquí Sitges com a 3 o 4 anys. I llavors, a les reunions de cap de colla, va haver un pic entre el cap de colla de gitanes i el cap de colla de la jove de bastons. Un es deia Mate, li deien a la Mate, i l'altre era la Lolín, l'almana del Rocha. Que es volien la colla del Paco, que volien la colla del Paco, els altres també. Al final, els bastons van guanyar i nosaltres, com que nosaltres aquí, i jo sempre ho he dit, n'hem pagat i hem de fer el que ens manin. No podem escollir. Doncs vam tenir d'anar amb la colla de la Mata a jugar bastons. Doncs aquell any, a l'hora de la sortida de la cercavila, tot el grup de gitanes ens van fer la rotllana i es van regalar un quadre amb una foto, una placa, agraïm a Castelldefels els anys que ens ha tocat, el bé que ens ho hem passat, no sé què. Vull dir que la pela, com deia el Blai, no és el més important. El més important és la cultura. L'altre és un més a més. Nosaltres hem anat a tocar per moltes entitats que no tenien disponibilitats econòmiques sense cobrar un duro. Però no una, moltíssimes vegades. Mira, de fet, jo el dijous tinc d'anar a tocar sense cobrar. I vaig sol amb el potxe, perquè les demés treballen no poden anar. A la Universitat de l'UPC. Resulta que han fet una colla, jo no ho sabia. Tenen una colla de castells. Se llama els grillats o no sé com se...
Sembla que es diu una alquería, sí. No, no, a Castelldefels. I el dijous... Però et sembla que van també a Vilanova, perquè... El dijous fan el dia de la colla de Castelldefels, el guillat aquest. I resulta que el dia de Sant Jordi tenien un tenderet a la plaça de Castelldefels, a la plaça de l'Eglésia. I jo vaig baixar amb la Isabel, la meva dona, bueno, pues a disfrutar de la festa, no? A mirar... Ostres, cosa que... Escolta, d'on sou vosaltres? Diu, d'aquí, de Castelldefels. Dic, no em fotis. I quants anys porteu aquí? Diu, 2 anys. Dic, però si 2 anys jo no havia enterat que estava vosaltres. No, diu, és que no, bueno... Bueno, és que nosaltres som de la universitat. Ah, de la universitat? Dic, sí. Dic, i no actueu per la festa major del poble ni res? Diu, no, no. No, no, nosaltres fem... Dic, però bueno, si sou de la universitat, teniu canalla també, o... Diu, no, no, no. No, pugem... Dic, i enxerxeres i enxeretes? Diu, sí, sí. L'aixecador és com jo, eh? Dic, ostres, diu, ostres, està molt bé, no sé què. I llavors, comentant això, dic, gràcies, diu, no, gràcies, no en tenim, no sé què. Dic, no, bueno, quan feu alguna sortida, truqueu-me, i si puc jo us vindré a tocar. Ah, sí, vostè és Raier? Dic, sí, jo soc Raier, més soc fundador de la colla d'aquí, no sé què. Ah, molt bé, m'agafa el telèfon i ahir em truquen. Que no tenien gralles, que, bueno, que havia una noia que tocava el saxo, però que estava aprenent a tocar la gralla, i que havia una altra colla no sé d'on, de les que venien, que es veu que seran 3 o 4 colles, que un tenia un timbal i no sé què, dic, bueno, ja vindré. Si puc portar colla, vindré en colla, si no, vindré sol. Tinc hora per tocar castell, tampoc. Per això dic que no, no... La pela, en la meva vida, no ha estat mai prioritària, ni per mi ni per meus fills. El Xavi, bueno, ara es dedica a la música, però ell, vull dir, porta tocant, doncs, mira, tenia 6 anys, té 44, imagina, per si porta anys tocant. I bueno, ara doncs, tampoc té tant de temps, la Montse, a part de la gralla, toca el Fabiol, toca amb el Simó Busquet, havia tocat amb el Galdrí, bueno, està... No és perquè siguis un pare, però està a un nivell bastant... Està a un nivell bastant maco, sí. A part d'això, és una noia que és molt jove, perquè ara té 30 anys, però dins del món de la cultura ha treballat moltíssim, ha coreografiat molts balls, va portar les bars de Castelldefels durant 6 o 7 anys, portava l'esbar gran, o sigui l'esbar, que és el cos de dansa, portava l'esbar gran i portava l'esbar d'infantil. Tot ho portava. I, bueno, està molt ficada dintre d'aquest món, del món de la cultura tradicional. I el que deia, donar, sobretot, agrair a aquestes dues persones, que és la meva dona i és el Blai, un d'haver-me ensenyat el que m'ha ensenyat, i l'altre d'haver-me permetre poder viure-ho. No tindré més que dir. Si teniu alguna pregunta, vosaltres mateixos. No sé, ens deixem a algú? Jo crec que amb el que estava previst... El que estava previst ja anar sortint. Bueno, sí. Segur que podries explicar més coses, eh? Bueno. Només d'anècdotes, però no seria agrafant. Sí, sí, n'hi ha la tira. N'hi ha moltes. En Vidal, quan vam anar... Joan Montaner, sí. El Joan Montaner i el Guillermo. Sí, l'Alemanya i el Guillermo. I l'Emili... L'Emili era el timbaler, que era el pare, bueno, li deien el Lechero, li deien. El Joan el Lechero. No, però tota aquesta gent, i del Carbonell, el Joan... Claro, claro. Ben... Jo que pots dir alguna cosa més d'ells. De... Home, jo, el Manel, el Sou, vaig fer amistat, perquè l'home, quan tenia gralles de tenora que li sobraven, me les passava. I sonaven de conya, perquè estaven fetes ja. El millor per ell, ell feia de primer tenora en la sixetana. Per ell, el millor no... S'havien acabat,
però per la gralla anaven de conya. I el Pau Oriols, em va regalar una canya que me la va trencar un borratxo a la Geltrú, que bueno, el vaig maleir aquell paio, sí, sí. Em va regalar una canya al Pau, que es veu que li havia donat un tenora de la Bisbal, un tenora que fa inxes de tenora, que es veu que és molt bo, de la Bisbal li va regalar a ell i ell me la va regalar. Bueno, disfrutava amb aquella inxa i era la festa major de la Geltrú i estàvem tocant allà, va passar un paio borratxo, em va fotre una castanya i amb els dents vaig trencar la canya, mira. No podia fer res perquè l'home estava bufat, què vols fer-hi? Però em va saber molt de greu, vaig dir, ta mare que el papa. Quan tens una cosa bona, la cuides, bueno, quan tens una inxa bona... Nosaltres sí, però a l'escola hi ha molta gent que ha canviat. Sí, doncs em sembla que la Dina Pontus ha anat passant de tenora a tiple i ara em sembla que toca... Ai, de tenora a tiple, de tenora a pala, a gralla. Hi ha un noi que sembla que és de Montblanc, que el Blai li compra, el Blai pare li compra, i el Blai fill també. I són de pala. Però és que jo al Blai dic una cosa, toquin el que toqui. Té una bufera que t'hi pot morir. Ja li poso d'una gralla de pala o gralla de tenora. El so, el tio peta igual. Hi ha gent que potser els costa més. Però no sé, hi ha gent que... El Toni Montgai igual. El tio agafa la gralla i se'n va a dalt, però una passada. De fet, jo a l'escola... L'escola de filosofia l'ha canviat una mica. Ara està establerta per colles. I nosaltres tenim una colla que la va batejar el patatero, el Fernando, el que té la lliga de patates, que li diuen els aforats. Estem tots aforats, llibres de tot. I estem els vells, d'alguna manera perquè el Toni Montgai, ja saps que té el restaurant, la té el negoci, ell no pot fer sortides. I el d'això igual, el Fernando, el patatero igual. Ells tenen els negocis, és la seva vida, no? Ells viuen d'això. Llavors, clar, ells se sortien fora, ells toquen per sortir per la festa major i punt. Festa major d'hivern, sí, Santa Tecla, festa major i Corpus, i surten i ja està. I hem fet aquesta colla, que hi ha el Ballot, que ja el coneixes, hi ha un senyor que diu Vicenç, que fa uns anys que toca també, però també és gran, ja està jubilat, de fet s'ha jubilat, fa un any que s'ha jubilat. Era un senyor que és aparellador o arquitecte, no sé, que treballava en la Generalitat. I que de fet és el que va fer tota la distribució i va portar totes les obres d'aquí de l'escola. I hi ha el Timbaler, és jove, no és tan gran, bueno, és jove, però deu tenir també 40 i tants, que és el Jordi, i ja està, el Toni, el Patatero, el Ballot, el Jordi i jo, i el Vicenç. I bueno, ens trobem un cop cada mes, el primer dilluns de cada mes, venim aquí, ens agem i després anem a sopar, a la barata, a fotre la xerrada, i ja va sortint tot, i va, bueno... Sí, sí, és una manera de matar el cuc. Però tu vens a demanar alguna cosa, si escolta el que vulguis, sempre ho veig a tothom, és una persona. Però aquí el Paco la llegeix. No sé què nivell jo. Encara que jo. Tu amb ells vas a... No, jo anava amb en Bisbal. Ah, amb Bisbal. Amb Bisbal vaig anar jo. Ah, no. No, no, però... Amb Bisbal sí que m'agafo, però jo. Ah, amb Bisbal era... Per cert, un està per aquí. Sí, allà n'hi ha un de petjats. I la tenora d'aquella també. Sí. Mira, agafa aquesta d'aquí. No has estat mai per la que sabeu. No.
una foto que és, aquesta. Aquest 50 aniversari, i aquí està gent. Aquest és el fill d'aquest mort, el fill d'un que hi ha fora la foto, aquest. El fill del Joan. Tot aquest fa un mes i mig o dos mesos que va morir. Aquest noi d'aquí és el Pinyo, coneixes el Pinyo? Ah, sí? Aquest va morir amb aquell. El Joan va morir fa poc. I aquest és el Tiro, també va morir fa poc. Tots aquests són marcets. Aquests són de la Sitja, però surten de l'escola. Aquest és el Patatero,